I el consum d'energia elèctrica a Menorca ha augmentat aquest mes de maig un 6% respecte al mateix mes de l'any passat. Un increment, segons ha indicat Endesa, producte de la intensa calor d'aquests dies, més pròpia del mes de juliol. Refugiats rere la paret o sota l'ombra d'un arbre, qualsevol lloc és vàlid per refugiar-se de la forta calor amb la qual ha començat el mes de maig. Tant és així que aquest mes el consum d'energia elèctrica és un 6% superior al de l'any passat. Però bueno, fer feina en calor no és gaire agradable. Yo tengo el aire desde finales de abril, básicamente. De moment ha començat molt fort aquest calor. L'Agència Estatal de Meteorologia adverteix que aquest cap de setmana s'arribarà a un índex 8 de radiació ultraviolada i, per tant, recomanen extremar les precaucions. Sembla una situació excepcional, però fa dos anys la mitjana va ser superior a la d'enguany. Si mirem més enrere, veiem l'evolució de les temperatures des de l'any 1971. Les màximes han pujat aproximadament 2 graus. Les mínimes, en canvi, es mantenen. L'evolució de les pluges és més inestable. Sí que hi ha un consens entorn als científics, entorn als efectes del canvi climàtic a la regió mediterrània, és que hi haurà menys disponibilitat hídrica. I és això, justament, plou manco o plou en èpoques diferents a les que estem habituats, però sobretot fa més calor i, per tant, no arriba tota l'aigua als aqüífers. La temperatura més alta registrada a Menorca de moment ha estat a Cala Galdana. A aquesta urbanització de Ferreries han arribat als 32 graus.